Avui estem al castell de Dénia, que va ser conquerit per el gran soldat Sertori, que va ser un soldat romà. Hola, bon dia a totes i a tots. Jo em dic Alba i la meva companya es diu Sara. Hola, avui tenim la sort de fer una gran entrevista al gran Julio César. I al seu millor soldat. Doncs comencem. Esperem que vos agrade. Ave, César. li importa que li fem unes preguntes? Claro que sí, pots fer el que vulguis. Jo sóc l'emperador. Senteu-vos, per favor. Quin és l'origen de Roma? La van fundar Ròmul i Rem. Hi havia una vegada dos gemells que es deien Rèmol i Rem. Rèmol i Rem eren fills del rei Númitor. El germà del rei Númitor el va destronar i va deixar els seus fills a la vora del riu Tíber. Per sort, va passar per allí una lloba i els va agafar. Passats uns anys, els va trobar un caçador i els va portar a la seva casa. Li va explicar tot el seu origen i Rèmol i Rem es van armar de força i coratge i van destronar al seu oncle i van conquistar Roma. Rèmol va matar a Rem i per això li va posar Roma, perquè era molt paregut al nom del seu germà. I per això Roma es diu així. Com t'entretenies? Anant al circ a veure carreres de carrosses i anant al Coliseu a veure lluitar els gladiadors. Què eren les termes? Eren com piscines d'aigua calent. Solies anar? César anava molt perquè era molt popular entre els rics. Quin idioma es parlava a Roma? Es parlava el llatí. Quin era el pare dels déus? El pare dels déus era Júpiter. Quin era el seu símbol? El seu símbol era un raig. Quin era la deessa de la sabidoria? La deessa de la sabidoria era la Minerva. Quantes lletres representen els números romans? Les representen 7. Quines eren? Eren la I, la B baixa, la X, la C, la D i la M. D'on venien? Venien de l'alfabet etrusc. En què dos parts dividia la societat? En patricis i en plebeus. En quines tres institucions es fonamentava el govern de la República? En comicis, magistrats i el senat. Qui va ser l'emperador després de César? Octavi, un dels seus fills adoptius. Quantes tarees tenia l'emperador? Tenia 4. Quines 4 tarees tenia l'emperador? Reunir els comicis, nomenar els magistrats, convocar el senat i legislar. Em podríeu dir algun poble invadit per Roma? Sí, Diànium. Com menjaven els romans rics? Menjaven llitats. Quins eren els esclaus en l'època romana? Els fills dels esclaus o els presoners de guerra. Com es deien les carreteres romanes? Es deien les calçades. Doncs, així acaba la gran entrevista al gran Julio César i al seu millor soldat. Esperem que vos agrade. Adeu des de Dénia! Una ciutat amb molta història!
pilla. Vuelve, vuelve. Y si te ríes, pero tú no te muevas, Sertori. Genial, genial.